tarda us explicaré ara l'entrenament que podem fer de HIIT, d'acord? Material que necessitem: una HIIT-ball, dos pesos i una maleta carregada amb pes amb una garrafa d'aigua, vale? Gran. Penseu sempre, abans de realitzar els exercicis, hem d'haver fet un escalfament prèviament. Com ja sabeu, ara ja podem sortir. Podeu sortir a córrer, podeu sortir a pujar escales en algun parc, pugueu, d'acord? Sempre importantíssim escalfar. De què consta aquest entrenament d'avui? Consta de 4 circuits. Els 3 primers circuits són exercicis completament diferents i l'últim exercici, el quart, vale? Repetirem 2 exercicis, ja us ho explicaré després. Són 12 sèries de 30 segons del primer circuit. Quin és el primer exercici? Agafarem el pes, a dalt, braç estirat i des d'aquí. 15 segons, mantenint equilibri. Quan hagi fet 15 segons al costat, passem a l'altre. Braç dalt, el mateix. Baixo, 15 segons. Quan hagin passat aquests 15 segons, agafem el pes, cames separades. Posició de sentadilla, el més avall que puguem. A baix. 30 segons. Quan hagin passat aquests 30 segons, anem a terra. Anem de la HIIT-ball, el pes, 30 segons. Nedant crawl. Important, no hem de botar damunt de la pilota. Aquí ja hauríem fet 3 rondes, d'acord? Hem d'acabar les 12 sèries de 30 segons. Després d'aquestes 12 sèries descansarem 3 minuts i començarem el segon circuit. Què necessitem en aquest cas? Un step i pes. Passi, primer exercici. Cames separades, un palet flexionada, sempre apretant abdominal, agafem el pes amb un costat, tomb cap a un costat, canvi de sentit, tomb cap a l'altre. I així durant 30 segons, importantíssim. La cadera no s'ha de moure, hem de bloquejar, hem d'apretar fort aquest abdominal. Passem al segon exercici. Peu al centre de l'estep, agafo un pes amb la mà contrària, mantenint l'equilibri, baixo a tocar amb el pes baix i pujo. Si voleu una miqueta més d'intensitat, simplement és recollir un palet aquest pes. Baixo i amunt. Ara 15 segons un costat i 15 segons amb l'altre. Quan hagi fet aquests 15 segons, anem a terra, posició de planxa. Mans juntes, cames separades. Des d'aquí, apretant fort aquest abdominal dins. Un, pujo. Dos, pujo. I així, 30 repeticions. Torno a repetir el moviment de peu. Mans juntes, cames separades. Quan jo tanco cames, obro braços, flexió. Sí? Seguim. Anem al tercer circuit de l'entrenament de HIIT, que necessitem un step i un pes. D'acord? Llavors, el primer exercici, què farem? Important, cames separades, un palet flexionat. És molt important fer aquest gir. Pujo girant el pes i a dalt. Baixo i giro. Pujo girant el pes i a dalt. Baixo i giro. 15 segons al costat, 15 segons l'altre. Quan anem a fer 30 segons, quan ens sentem de l'estep, aneu, un alça, les cames un palet flexionades, mantenim aquesta esquena dreta i mantenim el pes. Us ho equilibri, mig cercle. D'acord? Mig cercle, mantenim equilibri. Per tant, busqueu algú que no sigui molt aparatós perquè no us vagi molt estant. D'acord? I l'últim exercici. Estirats. Fem amunt. Cap al lateral, un palet enrere i torno recte a l'infant. Fins al lateral, un palet enrere i torno a l'infant. 15 segons, un braç, 15 segons l'altre. Igual que en l'estem. Final? Sí, sí. Molt bé, i els que tinguin més ganes d'entreno, si us en recordeu, hi havia 3 circuits de 3 exercicis, per tant, són 9 exercicis. Farem 30 segons de cada exercici, una ronda, i tornarem a enllaçar 30 segons de cada exercici. 2 rondes, i haurem acabat l'entrenament d'aquesta setmana. Gràcies.